L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio el proper dimecres, dia 30 d'octubre a les 9 del vespre o el diumenge, dia 3 de novembre a la mitjanit, us oferirà els següents temes. Escoltarem una emissora escolar amb el Pitu Martínez. Tindrem l'apartat d'actualitat tecnològica amb la Federació Catalana d'Empreses de Telecomunicacions i el seu gerent Guillermo Canal. Podreu tenir freqüències i horaris del món de l'ona curta amb Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Tecnologia i meteorologia amb el biòleg i meteoròleg Sergi Corral de Meteoclimàtic. La tecnologia més social amb el mestre i informàtic Joan Omar, la ciència i la tecnologia amb la Irene Lapuente, física, ballarina, creadora de la mandarina de Newton, aspectes d'actualitat tecnològica i societat amb el coordinador de projectes de la Fundació .cat, en Lluís Miret, la radioafició amb Manel Vázquez, president de la Unió de Radioaficionats de Catalunya, i les novetats tecnològiques amb en Javier Otero i Marcos Montero, responsables de màrqueting i de transformació digital d'I5 UPC. Tot això a la propera edició de l'Altra Ràdio a través de la freqüència modulada, la TDT o internet. I després de l'emissió del programa també ens podeu escoltar a través del nostre podcast en el web de RTV. Tota la informació del programa en el web altraradio.cat i l'enllaç també a les nostres xarxes socials. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.